dic Pilar Rius Blanco, soc filla de la Pobla de Segur i vaig néixer un 16 d'octubre de l'any 1929. El meu pare era d'aquí i la meva mare valenciana. El meu pare era xòfer de l'Alzina. Primer portava el cotxe de línia i després portava el camió de Jaume. I el meu pare sempre ha tingut l'obsessió que les dones es tenien que guanyar la vida igual que els homes. Els homes sempre m'ha posat o en un col·legi o en un altre o en un altre. La Pobla, quan jo era petita, érem fulana de tal de Casa de Calm. Jo era de Casa Altonet de Barat. Jugàvem al carrer, a més, jugàvem a fet amagar. I quan dèiem per tot el poble, volia dir que passàvem pel carrer Major i pel carrer de darrere de l'església. I si dèiem més, els homes anàvem al carrer Duran. Aquí a Pobla, al Col·legi de la Sagrada Família, o sigui, el mateix puesto que vaig anar. En temps de la República van tancar els col·legis de les monges. I ens van posar les canalles de les monges aquí a les escoles, amb aquestes escoles. Amb aquestes que van bombardejar. No sé si ho saps que sí que va. No van bombardejar els tubos. I en lloc de retenir la canalla a dintre, ens van deixar anar. Primera mestra va ser la Madre Salut, que me l'estimava moltíssim. Recordo que una vegada ens van castigar perquè li vam dir, li vam dir home amb un capellà. Resulta que volien les monges que ens poséssim a monges. I una de les que era el grup li va dir sí home, sí, ara anem per... I aleshores el càstig de les monges, que jo no hi vaig arribar a anar mai, eren les Califòrnies. Tenia un sòtano, que aquells sòtanos es comunicaven totes les cases bones que hi havia allà, Casa Motes i Casa Orteu. I allò eren les Califòrnies. I qui no feia bondat se n'anava a les Califòrnies. Després me'n vaig anar a Barcelona. A l'Institut Maragall vaig fer tot el batxiller, perquè ja dic, l'obsessió del meu pare era fer-me estudiar. Allà a Barcelona vivia a casa de tia Lola, al carrer Urgell. A casa meva, la meva mare em feia anar, perquè deia que perquè sigues filla única no vull que sigues bleda. I de tant en tant m'arribava el crostó. Volia ser farmacèutica, però el meu pare em deia que no. I la raó pel meu pare deia que no era perquè el seu pare, el seu avi, el seu besavi, havien mort jóvens. Si jo hagués sigut farmacèutica i ell hagués mort, m'hagués quedat amb una carrera a mitges i no un medi de vida. I el que volia era que jo tingués un medi de vida. I estic content de que l'aprengués, perquè jo he sigut molt feliç fent mestra. Després també vaig estar a la Vall d'Aran. Vaig tindre un problema, que no sabia aranès. Jo em volia quedar a Tredòs, però la casa que tenien a pensió hi havia una senyora gran i que deia si no parle aranès, com voleu que me la posa a casa? I per cert que m'ha passat un cas molt seri. Hi havia un crió que no hi havia forma de que posés una H a la ver. I aleshores mi pare va escriure 100 vegades, el verbo haber s'escribe con H. Doncs les 100 vegades el va escriure sense H. I vaig arribar a una conclusió, que els renglons no serveixen per res. Mira, només et diré que havia tragat jo més fum. Jo quan acabava el curs anava al metge. I un metge, jo sempre estava molt afònica. El metge em diu, si no deixa de fumar, no se li anirà el fum ni. Jo dic, si jo no fumo. Escolti'm, si té els pulmons negres. Tenia els pulmons negres de l'estufa de l'escola. L'escola, que era la rectoria, una sala enorme. Segons venia el vent, tenia que canviar el tubo de finestra. I tragava fum a tot i plen. Després de la Vall d'Aran va ser quan vaig vindre cap aquí. Castellàs hi venien els alumnes dels altres pobles, de Massivert i de Peranera. I aleshores ens portaven la berenar i dinaven a Castellàs
a l'escola, jo me n'anava a dinar a la casa que estava a pensió, els deia aneu de pressa, i n'hi havia un que no, que menjar de pressa no es podia menjar de pressa, que per menjar de pressa no valia la pena menjar, deia. Això ho va dir el primer dia, però el segon dia ja s'hi va ficar. I la gent tenia bona voluntat. A més, quan mataven el porc, us omplien de tot. Que això que diuen de la gana com mestres d'escola no és veritat, perquè després se'n cuidaven prou ells de què. Perquè en aquell temps que l'agricultura tenia un auge, tots eren més rics que la mestra. No ho sé. Jo sempre em vaig sentir ben considerada i estimada. Després a Castellà se'm van convidar amb una boda i jo portava pantalons. Quan em va veure el capellà amb pantalons, va posar el crit al cel. A vostè li sembla que es pot anar a una boda amb pantalons? Dic, no, dic, és que me'ls trauré. I em vaig tindre que anar a canviar i posar-me de pontifical per anar a la boda, perquè ho va dir el capellà. Després de Castellà es vaig anar a Erinyà. Vivia a casa meva i pujava i baixava amb el cotxe de línia. Aleshores, des de la carretera a Erinyà, el cotxe Sant Fernando, anar caminant. Després Pont de Claverol i la Pobla, perquè l'escola del pont senyalava ruïna. Aleshores la van tancar. Aleshores, per concentració escolar, em va tocar l'escola de Pobla. En sortint de l'escola, a la primavera me n'anava a passejar. I una senyora em deia, senyoreta, la puc acompanyar? Sí, acompanyeu-me. Veu, això és nostre. Mira que bé. Que maco aquest hort, sí, maco. Veu, aquella propietat és nostra. Fins que em diu, jo he pensat que us podíeu casar amb el meu fill. No vaig saber què contestar. Aleshores encara no havia fet les oposicions. I aleshores ella es va pensar que jo em quedava dubtant per la qüestió de quartos. I em va dir, però no us amoïneu, que per 10.000 duros de dot no quedarem. Si n'hi tenim de posar més, n'hi posarem més. Jo li vaig dir, primer faré les oposicions, després m'ho pensaré, i encara m'ho penso ara. Després em vaig casar amb un altre. És que jo no em volia casar. I saps per què no em volia casar? Perquè els meus pares no s'avenien. I a mi les baralles em posaven frenètica. I jo deia, jo no em casaré. Però mira, aquest em va agafar descuidada i cap a la vicaria. I vaig trobar una persona excel·lent. Millor i impossible. De material escolar no n'hi havia, l'enciclopèdia i res més. I si no donava per una llibreta, el company li donava una fulla. S'agenciaven uns llàbits i treballaven com podien. Estava explicant jo la lliçó i amb aquesta és que una nena estava tota nerviosa. Estava explicant el descobriment d'Amèrica. Aleshores em diu, perquè a l'enciclopèdia hi havia un dibuix que hi havia un capellà, un índio i un militar. I la nena em diu, qui és l'índio? I jo li dic, el de les plumes. I la xiqueta continuava nerviosa. Què passa ara? I em diu, i les plumes li creixen? A veure, això dit ara és una rucada, però dit en aquells temps que no hi havia ni tele ni es veia res de res, aquesta pregunta era senzillament d'una persona que pensa. Si tu mires d'aquesta manera i ajudes a la persona en aquest sentit, arribarà lluny. Si els dius, és una ruquerella el que m'has dit, no arribaràs enlloc. Posaves la feina mentre uns feien una cosa, els altres en feien una altra i així. Els uns llegien, les altres feien problemes i els altres feien el ruc, que era el que tenien que fer, que era el propi de la canalla. Aleshores, m'imagino que tots els mestres fèiem igual, sortíem a fora i estudiàvem una mica la natura. Que hi havia vegades que en sabien més ells que nosaltres. Jo sempre agafava tota la canalla, encara que no em tocaven, els agafava tots.
I els petits, mentre es posava feina els més grans, els petits els fèiem i fèiem les lletres. Si feu l'A, us dono un caramelo. N'hi havia que sí i n'hi havia una que no en sortia. I com que no en sortia, jo el vaig agafar i li vaig acompanyar la mà i li dic, té, no em recordo ni com es deia. Li vaig donar el caramelo i l'endemà em va tornar el caramelo perquè ella no havia fet la mà, no ho havia fet, que jo l'havia espentejat. I dic, també val, així és que he menjat el caramelo. Tota contenta se'n va anar amb el caramelo. Aleshores jo procurava a la gent que em semblaven que econòmicament podien menys d'apretar-los més, perquè pensava, els altres sortiran d'aquí i els portaran a un altre col·legi, i amb aquests no. La meva obsessió era que prenguessin, era el que jo volia. Ho aconseguia o no aconseguia, però el propòsit era. Ara no els hi deixava passar ni mitja. Aleshores hi havia el costum que agafaven els bolígrafos, els voltaven i tiraven arròs bufant. Els hi vaig dir, els de 8 eren. No vull veure ni un gra d'arròs a terra. I va aparèixer el gra d'arròs. Vaig averiguar què va ser. Potser ho vaig fer massa fort, però va fer remei. Li vaig dir, tu, sí, i porto l'arròs aquí, Julián-se. Porto l'arròs aquí a la butxaca. Dic, porta. Dic, vine amb mi. Al lavabo i dona'm els pantalons. Em dona els pantalons. Dic a la classe, veieu, les coneixeu, aquests pantalons? Avui les hi torno, però si torno a veure arròs a la classe, anireu amb calçotets a casa. Doncs no es va veure més arròs, perquè era molt bruta jo. Ja saps que aleshores les escoles, l'escola de poble no, però les escoles petites que havia estat les teníem que escombrar nosaltres mateixos. Amb aquestes que vaig estar en una escola i una de les nenes em diu, jo no escombraré. Bueno, dic, ja ho veurem. Efectivament, arriba el fi de setmana i em diu, jo senyoreta no escombro perquè no en sé. Dic, mira que bé m'ho poses. Doncs d'ara fins a Nadal escombraràs cada setmana perquè n'aprengues. Aquí a Poble, quan jo vaig vindre aquí, vaig dir, bueno, la canalla si tenen que sortir, que d'això, que el senyor Alsina no volia. La responsabilitat, la canalla al carrer, dic, bueno, ho farem. I vam començar a fer excursions. Primer d'un dia, després ja ens hi vam quedar una nit, i aleshores a Pont de Suert feien les Olimpiades i vam dir, per què no en fem nosaltres? I vam muntar les Olimpiades. Els primers quartos, bueno, no van ser quartos, material que vam reunir va ser demanant botiga per botiga. Ens donaven el que ens donaven i aleshores nosaltres amb allò, com que hi havia el menjador escolar, organitzàvem els menjars. Quan acabava un director, el següent era per ordre d'experiència, diguéssim. Li corresponia al Rincón. El Rincón va dir que ell no podia perquè no tenia salut. L'inspector li va dir, bueno, és igual, però si no pots, no pots. Jo vaig dir, dic, jo faré igual, però jo no me'n van fer cas. Vaig continuar fent de mestre, exactament les mateixes assignatures, i va arribar un moment que tenia una classe amb 40 i pico. Aleshores li vaig dir a l'inspector, dic, això no pot ser, no es pot atendre així. Dic, doncs no podem nombrar. Dic, i si jo m'hi poso com a tutora, però no et podem pagar més. Dic, és que no demano que em pagueu, només l'autorització per ser tutora. Aleshores era tutora d'aquella classe, a més directora. Dic, és el màxim galardó que es dona al magisteri. D'Alfons X el Savi, que diu que ho he fet molt bé, que no sé per què, perquè només vaig fer que complim el meu deure. Però jo dic que tot es pot millorar. Aleshores, en certa ocasió, un em diu si li deixaria. Jo li vaig dir que les medalles no es deixen, es guanyen. Que els pares s'involucren poc, perquè em diuen, oi, és que la canalla antes eren diferents. I jo els dic, i què feu per educar-les?
i em diuen què vols dir? La persona que em diu què vols dir quan jo pregunto què heu fet per educar-les ja m'ho ha dit tot. No he fet res. Tot ha canviat. Aleshores, si fem cas de lo que deia Ortega i Gasset, que era l'home i la seva circumstància, si canvien les circumstàncies, canvien les persones. Els mestres les paguen massa. Que sembla que no té sentit. Els paguen massa perquè mestre o metge té que ser una vocació. Si no et va, no la facis. I si hi vas per diners, no seràs mai ni bon metge ni bon mestre. El millor mestre, saps on el posaria jo? A pàrvols, perquè el comencin des d'un principi. Però no, que molts les hi ha passat això. Haguessin sigut uns bons mestres si haguessin agafat canalla més petita.